El Departament de Persones i Valors s'encarrega de vetllar i garantir per la bona relació entre les persones treballadores i les persones voluntàries amb l'entitat. No només aportem la gestió de la documentació de les persones treballadores a l'empresa, sinó que també aportem l'acompanyament necessari a les etapes inicials i més importants dins de la relació laboral. M'encarrego de gestionar i supervisar tot el procés de contractació del personal a la Fundació, fent gestions des de les altes, baixes, modificacions de contracte, fins al pagament de liquidacions i de nòmines. El meu treball consisteix principalment en la planificació i coordinació dels processos de selecció del personal d'estructura a la Fundació, el desenvolupament professional dels treballadors que actualment ja estem a la Fundació i la millora i digitalització dels processos relatius a recursos humans. El que més m'agrada és saber que la meva feina té un impacte directe a la vida de les persones i formar part d'un projecte que ajuda a generar oportunitats laborals i a millorar la inclusió social. El que més m'agrada de la meva feina és, sens dubte, la possibilitat d'oferir a nous professionals l'oportunitat d'incorporar-se al nostre projecte i comprovar de primera mà el desenvolupament i el creixement professional de les persones treballadores dins de la nostra entitat.